És un tema eh, d'actualitat, però que és un tema que ve, que ve de lluny. És un tema que s'ha fet molta recerca, eh, és un tema eh, en el que, doncs, a més a més, eh, si parlem de mitjans de comunicació estem parlant de canvi social, perquè han estat una de les principals revolucions no? en els últims temps, les transformacions dels mitjans de comunicació i com això també ha canviat les nostres relacions a la societat. Els homes ens hem criat en en una societat masclista i tenim dins nostra una sèrie de, de patrons que inevitablement eh, mostrem el dia a dia. Però una cosa que vull posar sobre la taula, sobre la taula és eh, per què sempre hem de... O sigui, per què aquell, el Carles Capdevila deia eh, que era una gran oportunitat també pels homes, perquè com a societat no sé què. Per què ha de ser també, si sempre, sempre hem de buscar el benefici pels homes, o sigui, per què no ha de ser simplement una reflexió col·lectiva i pròpia de que o si sigui, estem en una societat discriminada, en una societat desequilibrada... No sé si ens interessa o no a les dones com a concepte, que no sé si pot ser com un concepte generalitzat, amb assumir ser rols de poder o és, o si sigui, em pregunto, és assumir ser rols de poder o és hem refer la mirada de construir estructures i repensar de quina manera volem viure, de quina manera ens volem relacionar, de quina manera volem generar teixits, perquè perquè clar, les dones que estan en posició de poder, quines dones són? perquè segurament no seran les dones migrades. L'antropòleg Paul Bohanan afirma que a mesura que ens anem fent grans, ens anem fent etnocèntrics, eh? La nostra ètnia és el centre de tot i a la vegada ens fem també generocèntrics la, la nostra, el nostre procés d'enculturació o de, com diem, els antropòlegs o de socialització fa que eh, nosaltres pensem que el nostre gènere és el millor, igual que pensem que la nostra ètnia també és la millor. I ell també diu que hauríem de lluitar contra aquests posicionaments, eh, malgrat siguin naturals, perquè es donen a totes les persones i a totes les cultures, un per l'interès de la societat global i l'altre per l'interès de la igualtat de, de gènere. Ara hi ha moltes professores que el que pensen és que les seves conviccions sobre el tema de gènere s'han d'aportar d'una manera transversal, és a dir, amb les seves recerques, en els seus estudis, però no en temes tan específics, sinó, evidentment, obrir-ho a tot, perquè és la manera de que realment això acabi impregnant, no? perquè si no et quedes com reclòs. Bé, amb el tema d'esport de, que és un tema que a mi em, em preocupa bastant, hi ha un estudi on les dones, des del batxillerat fins a l'entrada a la universitat, hi ha una baixada eh, intensíssima de, de la pràctica esportiva i sobretot de competició. Clar, eh, quins referents tenen aquestes noies? Amb nois està clar que referents esportius, tots els que vulguis i més. Les noies cap. No, tenen, no hi ha esport femení per televisió, només el veiem cada 4 anys quan hi ha les olimpíades que aleshores sí que hi ha esport femení i sents comentaris com aquestes són nostres nines infantilitzant l'esport femení. Els mitjans de comunicació utilitzen uns referents, uns estereotips que estan antiquats, que no representen tot un seguir, una generació que, que és la generació que puja, la generació que actualment doncs, és la que està tirant, és el motor del país. No? I és cert que sí que hi ha uns estereotips que representen una realitat, el problema és quan hi ha més realitats que no estan representades els mitjans de comunicació són, són una, bueno, una eina brutal no de transformació social i que realment tots tenim una responsabilitat en això, per, també per denunciar el delicte i per, també per protegir els drets humans. Si sí, justament les posicions de poder i d'influència, tant en la política com en l'economia, no hi ha les dones, en uns informatius, eh, per molt que els intentem que els mitjans de comunicació tinguin un paper uh, més correcte del que estan tenint ara, um, com ho fem perquè apareguin si ja d'entrada no ocupen uh, llocs de, de posició de poder i de lideratge? De fet, hi ha un estudi del Consell Audiovisual de Catalunya del 2004 que assegura que a TV3 només el 14% de les vegades que mostra un representant del govern és una dona. Un 14% de les vegades. Parlem abans de la dona desig. Sitges. Uh -huh. Um, jo últimament estic veient no, que la publicitat hi ha un efecte... És com un miratge. Sembla com que les dones ara se les representa amb una diferència. S'està està creant una mena d'estereotip ara, un estereotip, un model, com li diguem, que és la dona ha d'acceptar la seva pròpia diferència, però és una diferència que la segueixi fent atractiva a ulls de la resta del món. Per això, de moment, no ha sortit cap model que tingui acné i que l'hora no estigui depilada. La noia famosíssima de les taques a la pell, també primeta, tota depilada. Jo trobo també que, per exemple, les pàgines web de botigues online, que ara està com de moda ficar això, una col·lecció només per dones amb curves o una col·lecció per, per, jo què sé, per diferents per diferents tipus de dones, però també t'estan ja com... t'estan creant un estereotip realment, perquè estan ficant com que això és algú estrany, que és algú fora de lo comú. La diferència fonamental que afecta el canvi és que la revista al final depèn d'un grup editorial que té un consell d'administració, que té unes empreses de publicitat al darrere i tenen realment poc marge de maniobra. El canvi real eh, és a nivell d'internet, per perquè internet ens ha permès a tots ser emissors. Ja. ja no depenem d'un grup editorial, no, estem, no depenem d'una publicitat Clar. que si no ens paga no podem pagar aquella plataforma. Jo entenc l'educació no només en l'àmbit formal, sinó en tots els aspectes de la vida i al llarg de tota la vida. Jo penso que tothom, en, el, en qualsevol estadi vital, estem a temps per començar a viure diferent, per començar a viure més lliures,